Sí, gràcies, senyora alcaldessa. Crec que és la quarta vegada que presentem nosaltres, des de 2011, des que entrarem una moció respecte al tema d'UMSA. Primer va ser per baixos comercials, després va ser per els preus de lloguer, després va ser concretament per les places de garatge, etc. I hi ha una primera cosa que és evident. Els preus de lloguer i de les places de garatge estan per damunt del preu de mercat d'una forma claríssima. I en aquests moments això està provocant que, per exemple, moltes places de garatge s'estiguen buidant perquè s'estan anant els seus usuaris a altres places de garatge més baixes. En el tema dels pisos està passant una cosa pareguda i pensem que és imprescindible que es contemple, home, que ho diguem nosaltres també té gràcia, però que es contemple el mercat també és important, perquè si no la gent se n'anirà dels pisos i se n'anirà senzillament a pisos més barats. El segon tema, nosaltres demanem en aquesta moció que no paguen l'IBI. Escolta, és que no és obligatori en els contractes de lloguer pagar l'IBI. És que hi ha molta gent contractada en aquesta ciutat en pisos que no paga l'IBI. I per tant no és cap bogeria, o sigui, no és cap bogeria que es plantege que unes vivendes que són propietat de l'Ajuntament d'UMSA no paguen els seus llogaters l'IBI. A nosaltres em sembla que s'hauria de tenir almenys la mateixa sensibilitat en aquest tema que la que es té per eximir de l'IBI, concretament, no a llocs de cultes, sinó també a determinades residències o fins i tot determinades zones de garatge, això sí, vinculades a l'Església. Si es fa ahir, jo crec que també es pot fer en altre cas. I un altre tema que s'ha comentat i que volem reiterar és el tema de l'administració. L'administració és cara, és sense cap tipus de participació i nosaltres pensem que aquest tema s'ha de plantejar un canvi urgent. És fàcil, és molt fàcil donar la paraula a la gent i que es pugui buscar una administració més d'acord amb els interessos de les persones que tenen aquests pisos llogats. I no es revisen, i ho volem dir amb molta claretat, adequadament les deficiències que han deixat els constructors en aquesta obra. I després, algunes d'aquestes deficiències es carreguen als inquilins en les seues càrregues d'escala. Això ens sembla absolutament intolerable i és un tema que creiem que s'ha de plantejar. I volem afegir, nosaltres entenem que en el contracte hi ha alguna que altra clàusula clarament abusiva relacionada amb aquest tema. I si fa falta, en la rèplica ho comentaré. Nosaltres volem afegir també que hi ha aspectes de descontrol per part d'UMSA. Miri vostès, és un descontrol denunciar a una veïna per ruïna d'un edifici que no és propietat seva, sinó que és propietat d'UMSA. O no és un descontrol, això? És un desgavell, concretament al carrer Pavia número 43. És un descontrol no registrar com a propietaris a persones als quals s'ha arribat amb acords des de fa 9 anys d'intercanvi de propietats, per exemple, de baixos per a pisos. La gent llogada en UMSA mereix un millor tracte per part de l'Ajuntament i per part de l'empresa. I, per suposat, no critiquem els funcionaris, no critiquem els treballadors d'UMSA. El que sí critiquem és els gestors i els càrrecs de responsabilitat, començant per el president, començant per el senyor Novo. Pensem que això sí que ha de millorar de forma urgent. Gràcies. Sí, senyor Grau, jo volia començar pel final. No és este l'únic punt del que tractem, el que vostè ha plantejat. Jo volia començar pel final i a mi em sembla molt important perquè en aquesta assemblea a la que jo vaig assistir es va mencionar molts dels problemes d'edificis i garatges, de deficiències de construcció que després es carreguen sobre els veïns. Mire vostè, en el contracte d'UMSA hi ha un tema que a nosaltres ens crida l'atenció, que vostès en la clàusula 12ª plantegen que es renuncie a cualquier fórmula, cualquier tipo de reclamación de saneamiento por vicios aparentes. A nosaltres ens sembla clarament abusiva aquesta clàusula, però clar, després ho entenem. El que volen és vostès protegir concretament aquestes empreses de tots els defectes constructius i que renuncien les persones que en aquests moments estan en els garatges. Nosaltres pensem que aquest tema és fonamental
i pensem que aquest tema ha de quedar clar perquè hi ha molts defectes constructius que s'han d'arreglar perquè està en el període i de vostès està en la mà el que concretament això s'arregle i ho facin arreglar a l'UBASA i a totes les empreses que han estat construint concretament en aquesta direcció. El segon tema que ens sembla fonamental i que vostè no ha mencionat és el tema de l'administració. Aquesta administració, amb uns elements de participació, es pot rebaixar substancialment les càrregues corresponents de les escales. I això és un tema que, d'alguna manera, si es vol arreglar, no li diguem que ho arreglem nosaltres, li dic el mateix que s'ha dit abans. Arregle-ho vostè amb els veïns, si vol. No tenim cap problema, però que s'arregle. Les càrregues de les escales són exagerades i les hem vist en molts dels casos que es planteja. I tinc aquí algun rebut de factures concretament d'alguna escala. I el tercer cas, mire, nosaltres continuem dient que el tema de l'IBI és un tema que en vivendes socials l'Ajuntament concretament pot eximir perfectament del pagament a les persones que els han llogat. Gràcies.